Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo del ZD Academy. Som aquí en punt de fer un mapa, una nova missió, que és investigar el culte al planeta Tanab, que cau per aquesta zona més o menys. Li donem, aviam què collons ens diu. Ens han passat un parte d'un capità d'una nau de mercaderia, sembla que hi ha els membres del culte a l'espai port no sé, al aeroport espacial a Tanab. Ves allà i investiga i troba què hi passa. Stay alert on this one. If there are disciples of Ragnos at Tanab, they probably aren't just passing through. Normal, no estaran d'allà de pas. Bé, el mind trick no em serveix per res, em sembla. Absorció. Doncs triem això. Això m'ha anat a conya l'última missió. I la següent, doncs no sé. Missils, missilacus, no? Missilacus, el que passa és que me'ls poden tornar. Però vaja, és igual. Com les granades. Al final no es fan servir tant. Pam! Canvi de samarreta. Well, this is where the captain saw the cultists. Doesn't look like... Aquí s'apropa un, ja. Que la seva gran idea és obrir una porta. I deixar entrar un puto rancor biològic radioactiu merdós. És el més normal. I escapar-se a càmera lenta. I rebre hòsties, evidentment. Era mort anunciada des del moment que va aparèixer a pantalla. Suposo que hauré de fugir d'aquesta bèstia com vaig haver de fugir amb l'anterior Rangon. Crec que és més gros, per això. I a sobre... Sí, senyor. Sí, senyor, a sobre hi ha Jedis por ahí. Crec que el truc serà fugir. Fugir. Sense mirar enrere. Entenc que és això. Vi com per tirar en dos. Ep. Ja està pendent, també, de si... Oh, cabró. És quan apareix el tio per allà. Ups, està aquí. I per què collons he canviat d'arma? Oh, que cabron. Val, crec que m'he escapat per un pèl. I aquí no sé collons he de fotre. Va, hi ha un interruptor aquí. Hòstia santa. L'he apretat? Ara, no l'he apretat? Per què no? Ara sí. Uf. Allà ha baixat. No sé què collons he de fotre ara mateix, la veritat. Sincerament estic un pèl perdut. Perquè sí que és cert que el tio aquest m'està perseguint una mica. Crec que hauré de pujar aquí dalt. Val, això explota, oi? Ha d'explotar per collons, segur que explota. Nyam nyam. Exactament no sé cap on he d'anar. Val, arribo. Fins aquí he arribat. Encara no sé què he de fer. Almenys he pogut prémer una palanca. Oh! Déu! No em matis ara, no em mosseguis, cabron. Val, val. Puc fugir. Oh, tio. Val, suposo que el truc és... Intentar fugir així a cops d'hòstia.
i hi ha cops de velocitat. Allà veig un escut. No sé si em servirà de gran cosa. Mira, vida. Però he de trobar alguna espècie de... Hosti, sí, he corregut. Alguna espècie de botó. Mira, per aquí. Oh, shit. Ara, ara. Bé, bé, fantàstic. Oh, cabró. Hi ha un altre. Checkpoint. M'he de protegir una mica. No tinc... No tinc prou... Buah! Hòstia santa! Guai! Oh! Déu! Abans de sortir em curaré perquè això ha estat un pèl així al límit. Val, suposo que hauré de buscar una altra palanca a la següent fase. Integra protecció momentàniament. Hola, tio. Mola, mola el soroll que s'ha sentit a fons. Val, ja estic curat. Bé. Acabaré, sí que hi ha hagut un checkpoint per allà. Shit. Shit, hauré de buscar una altra. Hi ha la porta allà. Intentaré anar... Collons. Val. Shit. Merda. Ah, putot. Deixa'm tranquil, home. He explotat tot. Ok. Val, però igualment aquí no podia fotre res. Joder, nois. Oh, com és que puc passar? Me la bufa, tio, però... Me la bufa tan fort ara mateix. Segur que palmo. No m'atrapa. Si no, ui. Merda santa, això explotarà. What did I ever do to him? He de saltar aquí dalt o què? Va, Rancor, una maneta, tira'm una maneta ara. M'has de tirar una maneta, tio. Ulla, tio. No sé què ha sigut això. M'ha trepitjat o alguna cosa, no sé. Sens, marxa. Marxa, Sens. Fuck. Collons, tio. Buah. Està molt complicada aquesta missió. Déu. Hi havia una palanca aquí fora, ja ho sé. Val. Pèl de pausa aquí. No anirà pas malament. Mantinc el... La protecció, crec que aquí hi havia vida, aquí al costat. Espero curar-me amb allò ja. Som-hi. Ha mort amb el Rancor. Val. Un menys. Ve el segon. No m'he de quedar sense... Perfecte, molt bé. M'he quedat sense protecció ara, quan ja podia quedar-me. Almenys m'ho podia permetre.
em curo, ai, em curo, em gravo a mi mateix. Oh, i segueixo. Aquí hi havia un altre tio, si no recordo malament. Tot i que hauria de poder atraure el bitxo aquí. Show yourself. El veig allà que s'apropa. Val. Espero que no vingui. Si no, l'hauré liat una mica. Sí que, és que sí que ve el puta, eh? Oh, quina ràbia fot. Fa rabieta. Perquè m'he d'apropar allà per obrir la palanca que està al costat. Justament a sota el peu del Rancor. Val? Per entendre'ns, és un lloc bastant impossible d'arribar-hi. Almenys l'altre botó hi haurà aquí. Bé, molt bé. Vés, santa, quines coses s'han de fer, eh? Per... I què? No s'ha mogut res, suposo que és... Perquè el puto bitxo està aquí. Això em fot una poca gràcia, el tio aquest. No està aquí a la dreta, oi? Merda, tio. Bueno, si et pegues no veig res. Entra, no, entra. Oh, aquí no, tio, per dalt. Puta d'oros. Collons. És que així no crec que hi arribi mai. Ah, adéu. Ara està aquí, doncs vaig corrent. No, suposo que és l'alternativa vàlida en aquests casos en el que necessito un pèl més de velocitat. Maybe I can trap it between those containers and the door. Sí, potser sí. Ara suposo que és en aquí, aquí dalt. Bé. Pobrissonet. No pot caminar, pobret. Buah, és molt xungo. Bueno, tu m'he fàcil, que em pensava per això. We think these cultists were planning on releasing that mutated Rancor into the city and using the ensuing chaos to steal supplies, credits, and whatever else they could get their hands on. Good work. Gracias. Luke and I have been trying to find out what Tavion could be hoping to do with Ragnos' scepter, but so far no luck. Keep your ears open for any rumors. Fantastic. Què ens expliquen? Val, propera missió, si era senzill. Oh, bé, doncs fins aquí ha durat l'episodi, que crec que és el més curt que hi ha hagut fins ara. He mort bastantes vegades, he hagut de recórrer bastants cops al mateix camí. Sí que el vídeo al final estarà retallat, segur. Però vaja, espero que us hagi agradat l'aventura aquesta d'enfrontar-nos amb un Rancor augmentat biològicament o, no sé, amb l'ADN toquejat i merdes de químiques a l'esquena. Ha sigut força interessant, o almenys divertit. M'ho he passat bé, ha sigut bastant caòtic, molt YOLO, tot plegat. Doncs això, si us ha agradat, deixeu un comentari, fiqueu un m'agrada ben maco, fiqueu un... compartiu el vídeo, amb insults i amb el que vulgueu, i fins una altra. Adeu!